amb l'objectiu de posar en valor el teatre com a eina de transformació social entre els infants i joves que viuen en situacions de risc d'exclusió social i en el marc del primer pla d'impuls del Teatre de Catalunya 2023-2026, Arnau Banyoles, el projecte Esbarriar. La iniciativa impulsada per l'Associació Professional de Teatre per Tots els Públics aterra la ciutat, fruit de la col·laboració amb l'Associació Tetela, en conveni amb l'Ajuntament de Banyoles i les àrees de Cultura i Serveis Socials, Comunitat en Acció, Polítiques d'Igualtat i Salut. Esbarriar s'iniciarà el 8 d'octubre amb una trentena d'infants de Banyoles entre 8 i 12 anys que formaran part de 6 sessions de tallers teatrals gratuïts per part de 2 professionals d'una companyia teatral en actiu. Aquestes sessions es faran a 2 barris de la ciutat. D'una banda, al barri de la Farga, de la mà de la companyia Fròbia, els infants participaran d'una adaptació de l'obra de sala Impossible, mentre que al barri de Mas Palau, els nens i nenes treballaran amb Campi qui pugui en l'adaptació de l'espectacle de carrer Rats. La jornada de tancament dels tallers es celebrarà el 23 de novembre, coincidint amb el Dia Mundial dels Drets dels Infants, que es commemora 3 dies abans, el dia 20. Serà un acte lúdic i cultural obert a tota la ciutadania, on els participants podran compartir les experiències viscudes durant els tallers. Fins al 27 de setembre, aquelles famílies interessades en què els seus infants formin part del BRI escènic Esbarriar es poden inscriure a través de la pàgina web ttp.cat i també a través del telèfon 691 967 560. Esbarriar és una de les 23 mesures específiques que contempla el Pla d'Impuls del Teatre de Catalunya 2023-2026 i que tenen per objectiu impulsar projectes de suport a la creació i a la producció, millorar la difusió i generació de públics, impulsar la contractació, assegurar la formació i la capacitació, incentivar la recollida de dades i coneixement i altres variables de sostenibilitat mediambiental i accessibilitat.